indústria en particular i l'economia en general, però la indústria en particular, és un fet diferencial de Catalunya. I aquest fet diferencial de Catalunya té una llarga història. Jo crec que en Joaquim Gay ha sabut jugar la diplomàcia i l'astúcia a quelcom que ara és força comú, posant-se amb el llindar del que és la declaració institucional, d'una banda, i de l'altra, el que és la declaració personal. Ha sabut jugar amb equilibri amb la declaració institucional i ha pujat de to, com ha convingut, amb la declaració personal. I crec que això, almenys en la meva opinió, val la pena posar-ho en valor. El Big Data, la connectivitat del sector automobilístic, la realitat virtual i l'internet de les coses. Bueno, és un nou món en el qual Barcelona participa d'una manera tan intensa i que s'està tornant, i l'hem de tornar, a la capital europea de la intel·ligència i de l'acte. Això ho farem sols? No, ho hem de fer amb les universitats, amb les empreses i, lògicament, amb tot el que seria la recerca. Nosaltres el que volem és que Barcelona sigui amb aquest interès que mostra ara a la societat mundial, no? I això ho necessitem per als nostres joves i ho necessitem perquè Catalunya és, però encara ha de ser més, la capital de Catalunya, no? I especialment per poder fer repartiment entre tots els territoris, no? Que és el que li convé a Barcelona, descongestionar una mica algunes zones, poder, de la gent, de la pressió de la gent, i posar en valor territoris com pot ser des del Delta de l'Ebre o com pot ser a l'Empordà, com pot ser la Garrotxa, però Barcelona té una gran atracció i l'hem de potenciar. I postures o posicionaments de dificultar aquesta atracció és una barbaritat. Jo el que demano és una reflexió, una recuperació de la voluntat d'integrar. Fer referència a l'IPC no és bona. Això és un principi, no? Creiem que el que hem de parlar és de productivitat, de competitivitat, etc. En el cas de les pensions és diferent. Les pensions s'han de... Primer les hem de fer sostenibles. Aquest només té un secret, que és creixement, creixement i creixement. Si no creixem, no creixem l'economia, si no arribem al final del 20 amb 20 milions de persones a l'afiliació a la Seguretat Social, si no fem tots un esforç per créixer, per donar llocs de treball, per generar empleo, per crear empreses, si no fem aquest esforç tremendo, serà molt difícil sostenir les pensions.